Alrededor de 600 personas participarán este sábado en la segunda marcha cicloturística La Gamba que organiza la Unión Ciclista Mongó. Ha sido un éxito, un éxito porque el bueno, eh, año pasado en Tindre de eh, 350 participantes y en habían Bienpora el Red de 550, antiguo que ampliar oxigens, y un mes antes ya están todos los plazas de El recorrido de este año incluye una cronoescalada al Coi de Rates y la subida al Alto del Somo. dir que bueno, és un circuit circular, més ben dit, entonces, pues, bueno, comença i s'acaba en el mateix puesto que és en el poliesportiu municipal. El traçat és el mateix de l'any passat, en la novetat de que la, pujada la pujada a coi de rates pues, és, és cronometrar, és cronoescalar. Començarà a les 8 del matí, i l'hora d'arribar dels primers corredors esperem que sigui sobre les 12, 12 i mitja i calculem que estarà les 2, 2 i agost estaran arribant corredors. La jornada concluirà amb con una comida d'hermandat.